Benvinguts i benvingudes a aquesta segona breu explicació d'un model de text narratiu de l'àmbit literari prototípic de la pau. En aquesta important pregunta, que sol aparèixer en les diferents convocatòries de la pau, el procediment per a respondre adequadament serà el següent. En primer lloc, explicarem el tipus de locutor o narrador del text. En segon lloc, farem un recorregut espacial del text des del principi fins a la fi per tal de descobrir els possibles enunciadors que apareixen en el fragment, o bé alguna apel·lació al lector o a locutari, i com el narrador els introdueix en el fragment. Això és, si ho fa per mitjà de l'estil directe o per mitjà de l'estil indirecte. Així doncs, explicaré aquesta pregunta sobre el text mateix. D'acord? Hi ha la veu del narrador omniscient o locutor o narrador extern, del que explica la història en tercera persona. I el que faig és exemplificar-ho amb extrets del text, com sempre. Enterrat li penjava. És a dir, el locutor que trobem al text és un locutor o narrador extern omniscient. I ara el que faré és un recorregut espacial des del principi fins al final per a detectar enunciadors o alocutaris. Per exemple, fixeu-vos al segon paràgraf. Només trobaren estrella de mar, copinyes blanquíssimes i un paper blau escrit a màquina. I aquí hi ha unes cometes. S'indica que hi ha un enunciador, un personatge que està introduït al text per mitjà de l'estil directe. Aleshores, el que diríem és que tenim la veu del redactor de la nota, enunciador, transcrita al tercer pàrraf, a través de la qual el narrador li permet aparèixer en veu pròpia mitjançant l'estil directe i el signe gràfic de les cometes. I l'enunciador expressa en primera persona. Molt bé. Seguim al quart paràgraf. El dictamina es mor i firma uns papers. Fixeu-vos, al quart paràgraf hi ha de nou la veu del narrador. Molt bé, però s'incorporen a més les paraules del forense o la veu del forense. És a dir, que tenim un segon enunciador quan confirma la mort de la persona trobada. D'acord? Fins i tot podem dir que hi ha un tercer enunciador que és el jutge quan ordena l'aixecament de la. Per tant, en aquesta ocasió, com no hi ha comets, sí que s'imaginem el jutge dient això i, per tant, podríem dir que el narrador l'ha introduït en estil indirecte. I, per últim, al cinquè paràgraf, també apareix el narrador en tercera persona, s'arreu del text, està clar, però en aquesta ocasió reprodueix en estil indirecte la informació que difonen els mitjans de comunicació sobre la recompensa i el caràcter polític que té la mort. Fixeu-vos, la ràdio i la televisió comunicaven que el govern oferia $1 milió de recompensa a qui trobés l'assassí. Per tant, els mitjans de comunicació serien un altre enunciador que apareix al text. Per tant, amb poca extensió, el que trobem són moltes veus del discurs, un locutor o narrador en tercera persona i fins a 4 enunciadors o personatges que el narrador introdueix o bé en estil directe, cometes, o bé en estil indirecte, fórmula, del qual és la utilització d'un verb ficció com ara comunicar més la conjunció que.
I aquestes serien les veus del discurs. I així tindríeu com quedaria una possible redacció d'aquesta important pregunta. Molt bé, passem a la següent. Identifica la tipologia textual i especifica almenys 2 trets característics d'aquesta tipologia presents al text. I com sempre començaríem amb un primer paràgraf estàndard, és a dir, que pot servir-vos per a qualsevol resposta d'aquesta qüestió en un text de característiques similars. És un text narratiu. El narrador explica coses que han succeït en un temps i un espai determinats o altres. Això seria un poc la definició de text narratiu. En aquest cas, l'aparició d'un mort en una platja, l'aparició del suposat assassí per mitjà de la transcripció d'una nota, la intervenció de la policia, forense i jutge i en conclusió on s'explica la causa del crim a través dels mitjans de comunicació. El narrador ho conta en tercera persona de manera omniscient. En certa manera, el que estic fent és explicar també un tret característic d'aquests textos que és la presència d'un narrador. A més, cal destacar que el relat inclou seqüències descriptives. Per una altra banda, el relat presenta una estructura narrativa clara i clàssica. Plantejament, aparició dels a la platja, nus, el misteri sobre les causes de la mort, en bona mesura accentuat pel contingut de la nota i desenllaç que es fa saber un assassinat polític. Un dels trets observables que defineix aquesta mena de textos és que la narració està marcada per la successió cronològica dels fets. És un tret caràcter i prototípic de les narracions, val? Fàcil. Així també hi ha personatges, evidentment, que apareixen amb veu pròpia en el text, una altra característica prototípica dels textos narratius. Abunden els verbs. Clar, si no hi ha verbs, no hi ha acció. D'acord? Que expressen les accions i reaccions dels personatges i posa al text. Així també, això és important, hi trobem verbs amb valor perfectiu. Els temps verbals que tenen un valor perfectiu són totes les formes compostes més el passat simple en la nostra llengua. Val? I són típics també dels texts narratius. Escorcollaren, en passat simple, vaig matar-lo, en passat perifràstic, fugir, en passat simple, vaig fer-ho perifràstic, havien trobat, dictaminar, ordenar, etc. Verbs amb valor perfectiu. Però també és molt prototípic que aparega el denominat imperfet narratiu. Recordem que l'imperfet no és un test verbal que tinga valor perfectiu, sinó que en té d'imperfectiu. Ara bé, si s'utilitza de determinada manera, sí que pot ser una característica també dels textos narratius. Sobretot, s'indica una expressió temporal o si s'inclou en una seqüència descriptiva. Per exemple, fixeu-vos en aquests exemples extrets del mateix fragment. Era, això és imperfet, el cos d'un home mig enterrat dins l'arena que els nins havien trobat poc abans. S'utilitza l'imperfet narratiu si s'inclou en seqüències descriptives. Així està descrivint el cos, però sobretot si va acompanyat d'una expressió temporal, poc abans. D'acord? Un altre exemple ben clar del que estem dient. Dies després, expressió temporal, la premsa, la ràdio i la televisió comunicaven. Imperfet. D'acord? Molt bé. Un altre tret prototípic dels textos narratius són les expressions temporals que situen les accions. Poc abans, línia 2, vaig matar-lo amb llum, línia 8, dies després, línia 2. I finalment,
una de les característiques més importants és que pràcticament tots els textos narratius incorporen passatges descriptius. Bé, amb això hem completat perfectament la identificació de la tipologia textual del text que estem analitzant. I una pregunta que probablement no la posaran, però sí que va aparèixer en algun lloc, en algun moment, millor dit, és indica quina varietat geogràfica pertany el text i posen 4 exemples que ho demostren. Aquest text és molt dialectal, hem deixat clar al principi del primer vídeo que ens trobàvem davant de la modalitat balear i aquests són alguns exemples. Nins, qualque, copinyes, em embullaven i n'hi ha d'altres. Però insistisc que serà una pregunta que no posaran en la prova. I amb això finalitza aquesta breu explicació del text narratiu. Gràcies.